Bé, hola amics i amigues, soc en Manel de Calafell Històric i en aquest nou capítol de la sèrie de píndoles sobre temes d'història de Calafell us parlaré sobre un moment extraordinari i fascinant que va tenir lloc al nostre municipi cap a la segona meitat del segle XX, gràcies a la figura del que molt probablement hagi estat el convilatà més il·lustre que ha tingut el nostre poble i que ha posat el nom de Calafell al mapa de la literatura en particular i de la cultura en general a nivell nacional i també internacional. Em refereixo a l'editor i poeta Carlos Barral. La importància que té Calafell per Barral és força coneguda. Tot i ser nascut a Barcelona, el vincle de Barral amb aquest poble serà continu al llarg de la seva existència, ja des de ben petit, sent un infant, fins als darrers dies de la seva vida. Al igual que el seu pare, també de nom Carlos, Barral serà un enamorat de la navegació i la pesca i d'aquesta platja i aquesta mar de Calafell que el poeta qualificarà com a mar domèstica. En molts dels seus escrits, Barral ens ofereix un testimoni literari crític i excepcional sobre l'evolució paisatgística, però també socioeconòmica d'aquell Calafell marítim, mític en la seva mirada, i que anava progressivament transformant-se en la vila turística que és avui dia. La Casa dels Barral, d'alguna manera, és un dels pocs edificis que actualment es mantenen d'aquell Calafell que va anar desapareixent. I serà en aquest moment històric de canvis a la fesomia de la façana marítima i el paisatge, com també reflecteix el seu poema Hombre en la mar, quan Calafell esdevé un punt de trobada d'intel·lectuals a la Catalunya Sud, actuant d'alguna manera com un contrapunt a Cadaqués, amb estiuejants com el cineasta Ricardo Muñoz Suay, però sobretot de l'àmbit de la literatura amb Carlos Barral com a clau de volta de moltes d'aquestes tertúlies al seu poble de la Costa Daurada. Entre els editors que van venir a Calafell en aquella època podem destacar Josep Maria Castellet, Jorge Herralde, Beatriz de Moura, Mario Mugnic o l'italià Giulio Einaudi. Però sobretot destacaria la presència d'escriptors i poetes. Alguns d'ells fins i tot van establir residència al poble, com ara Juan Marsé o Jorge Edwards, amb 2 premis Cervantes, o fins i tot per un breu període els premis Nobel Gabriel García Márquez i Mario Vargas Llosa. El que fa a Marsé, gran amic de Barral i la seva família, és un escriptor molt vinculat també al Baix Penedès. Barral va editar les seves primeres obres a Seix Barral. La portada d'Encerrados con un solo juguete, la seva primera novel·la, és una fotografia d'Oriol Maspons feta a la Casa Barral. Una de les seves novel·les més conegudes, La muchacha de les bragas de oro, transcorre a Calafell. García Márquez va llogar un apartament no gaire lluny de la Casa dels Barral i Calafell sortirà mencionat a una de les grans obres del cèlebre novel colombià, Crònica d'una mort anunciada. Vargas Llosa també va ser un bon amic de Barral, que va ser crucial a la seva carrera com a escriptor amb la publicació de La ciudad y los perros, Premi Biblioteca Breve de l'any 1962. La seva segona gran obra, La casa verde, va ser en bona part escrita a Calafell. Un dels admiradors de la Casa Verde va ser l'argentí Julio Cortázar, que també es va convertir en un altre referent del boom de la literatura hispanoamericana que va visitar a Barral a Calafell. D'aquí que a l'hora de parlar d'aquest fenomen literari, Calafell sigui considerada com una de les capitals del boom. Seran molts els escriptors llatinoamericans que vindran a la Casa dels Barral, a banda de García Márquez i Vargas Llosa, escriptors com José Donoso, Alfredo Baraix Echenique o el novel mexicà Octavio Paz. La llista és llarga i notable. Per Calafell, com diem, van passar molts noms coneguts de les lletres hispàniques del moment: Juan García Hortelano, Karen Martín Gaite, José Manuel Caballero Bonal, Ana María Moix, entre molts altres. Finalment, en tant que Barral, com a poeta que era, també va compartir moltes tertúlies a Calafell, tant a la Casa dels Barral com a l'Espineta, la taverna que va impulsar als anys 70 la seva dona Ivonne Hortet, amb alguns dels magnífics poetes i amics que, com ell, formaven part de l'anomenada Escola de Barcelona, la branca catalana de la generació poètica dels 50 i de la que Barral va ser membre destacat. Entre aquests poetes, amics, companys, trobem a José Agustín Goytisolo, Alfredo Costafreda, Gabriel Ferrater i, finalment, menció especial pel seu gran amic i company de viatge, Jaime Gil de Viedma. Així que, malgrat que he explicat de forma així molt resumida en aquesta píndola, és evident que Calafell té una presència destacada al mapa literari, gràcies a la figura de Carlos Barral. Esperem que la imminent renovació museogràfica de la Casa Barral sigui un pas fonamental per difondre més i millor el llegat barralià i impulsar el turisme literari a Calafell com creiem que es mereix. Adéu.